recordo que quan jo feia classes de música em quedava com superquieta, mirant com tocava el piano. Me calmava molt i m'encantava escoltar música clàssica. I em va atrapar moltíssim. I aquest piano, me'n recordo, jo els estava dient però jo és que necessito un piano. Clar, els meus pares deien, ostres, que és molt car, Núria. I vaig a veure el piano a la meva habitació, va ser allò. Bueno, em vaig tremolar, posant-me a plorar, em vaig tirar a terra, bueno. Jo he mamat cançó llatinoamericana i cançó espanyola, però castiza total, o sigui, que és curiós on t'he anat a petar, no? De cop me surt el blues, no?, de dintre meu i, no sé, penso que a vegades tens coses a dins, no saps per què, però les treus i, ostres, com si ho haguessis escoltat tota la vida, no? La veu de la Janis, per exemple, és la que em va... Uf, què és això, no? Nina Simone, Etta James, totes aquestes veus tan negres, com molt dures, no? Molt madures, sobretot com trencaven la veu, fins i tot com s'equivocaven, aquestes... No sé, m'agraden molt les cagades d'un cantant. Trobo que tenen pell, tenen ànima. Al final els estic ensenyant als meus alumnes és això, que sentin la música, que es deixin anar, que es despullin. Perquè quan els veus que de cop i volta fan buah, i es despullen, t'entra un... Oh, sí, és això, saps? És això, i m'encanta. Sempre ha sigut el Salt, aquesta zona d'aquí, del barri vell i tota aquesta zona ha sigut sempre la meva zona. El meu pare, que també cantava, li deien el Trueno, per això em dic Nuri Thunder. Cada cançó que faig, cada cop que estic a dalt d'un escenari, ell me ve al cap, no? És com... I sé que... Jo no hi crec massa en aquestes coses, però sí que sento que està allà i que me veu.